És la moció que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per la lluita contra el canvi climàtic, per l'eficiència energètica i la promoció de les energies renovables. Sí, moltes gràcies, senyor Alòriz. Sí, gràcies, senyor alcalde. Ahir, tot just ahir, amb una certa pròrroga, es va tancar la cimera de les Nacions Unides sobre el clima a la ciutat de Durban. L'objectiu clau, l'objectiu més important, era assegurar que quan expirés l'acord de Kyoto, finals de 2012, hi hagués una acció més ambiciosa per assegurar el que diuen tots els estudiosos i les mateixes Nacions Unides, que aquest canvi climàtic no ens porti a una solució, a una situació sense sortida. Desgraciadament, els resultats no han estat els esperats. Desgraciadament, de nou, a vegades els interessos a curt plaç de determinades potències han fet impossible un bon acord. Hi ha hagut un acord, però no un bon acord. És cert, però, que la Unió Europea ha mantingut d'una manera clara, i així està en una separata d'aquest acord, que es manté amb la voluntat de que el 2020 tinguem un 20% d'emissions per sota de 1990. Evidentment que la Unió Europea, si el 2020 continua existint, pensem que ha de demostrar amb l'exemple una acció que és amplament compartida. En el Parlament Europeu, una majoria dels grups parlamentaris han entès que el canvi climàtic no és un problema d'uns pocs ni d'una opció política, sinó és un problema del conjunt de tots els que vivim en aquesta terra. El Comitè Científic de les Nacions Unides en els últims 6 mesos ha rectificat a l'alça les perspectives d'augment de la temperatura i ha pujat a 6 graus d'increment a finals de segle, 4 graus per sobre del que hi havia fa cosa de 4 anys. Per tant, el tema és greu i així aquesta ciutat jo penso que ho ha entès des de fa molt de temps. L'Ajuntament de Girona, coincidint amb la conferència de Copenhaguen, el 2009 va aprovar per unanimitat fer aquests objectius de l'UE, de la Unió Europea, objectius de la ciutat de Girona. I va aprovar un pla d'acció per la mitigació de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. També vam iniciar el tràmit, juntament amb la Diputació de Girona, amb l'Ajuntament de Figueres, amb d'altres, per participar en un programa que es diu ALENA, que permetia, que permet, el finançament de projectes fins al 90% del seu cost. El Banc Europeu d'Inversions se feia càrrec d'aquest finançament i calia, en tot cas, que els ajuntaments demostressin aquesta acció entorn al canvi climàtic i a assegurar que en els darrers anys estàvem en aquesta línia i fer projectes adequats en aquest sentit. Una preocupació que s'ha afegit a una altra que ara comentaré va ser quan a començaments de novembre vam veure per els diaris que la Diputació i l'Ajuntament de Figueres havia participat en les accions per preparar el projecte ALENA i que es deia que la Diputació seria la que gestionaria tot aquest projecte i que l'Ajuntament de Girona no hi fos. Aquest és un element que ens va preocupar i que ens ha portat a preparar aquesta moció. Perquè tot i que sabem que no es governa des de l'oposició, ho tinc molt clar, sí que nosaltres hem de vetllar perquè aquelles accions que són compartides es facin i el protagonisme d'aquesta ciutat no es perdi. Canviar aquests processos necessites una palanca ben forta i un punt que permeti que aquesta palanca funcioni. I per tant, des de l'Ajuntament estant, se necessita una organització tècnica, uns diners, un pressupost, per fer-ho possible. Aquests diners els hem anat situant en els darrers pressupostos, vostès ho veuran i ho han vist en els anys anteriors, i volíem que aquests diners també fossin
en el proper pressupost. Evidentment, vetllarem perquè això sigui. I que l'estructura tècnica que tenia aquest Ajuntament no la dediquessin a altres coses, segur que hi ha moltes coses necessàries a la ciutat, però aquesta n'és una de les imprescindibles. En aquest sentit, en l'aspecte dispositiu, demanem això. Demanem reformar els acords presos, perquè quedi clar que després de Durban aquest Ajuntament continua sent capdavanter en la lluita pel canvi climàtic. Assegurar les partides adequades. No estem parlant de números astronòmics, però sí de partides adequades que, a més, se les pot acompanyar amb aquest finançament del Banc Europeu. Com som conscients de que fa 6 mesos que estan governant, i a vegades els hi podem demanar més presses de les necessàries, proposàvem que, ja que esperem que el pressupost el treballem el mes de gener, després en parlarem en tot cas, que donar 3 mesos, aquí ho diem, 3 mesos perquè aquest govern ens presenti les propostes que faran en el programa Elena. Què prioritzen, quines propostes faran, perquè, òbviament, si la Diputació ha de coordinar tot això, convindria que aquest Ajuntament tingués molt clar les prioritats que té aquesta ciutat. I, evidentment, que el tema de la reducció del consum i de la contaminació lumínica continuï siguent en l'enllumenat públic una prioritat. Podem entendre situacions limitades en el temps que es puguin considerar necessàries per crear un major impacte de llum en aquesta ciutat. Vostè sap la meva opinió i l'he dita públicament. Ja veurem els resultats que té això. Però sí que importa, a mi el que m'importa més és el resultat any per any. Aquest és l'important. I per tant, convindria, com aquí diem, que ja que tenim un programa que funciona, un programa de gestió energètica, que tenim dades del 2010 que facin funcionar aquest programa, que no el paralitzin, per poder tenir dades 2011 d'aquí uns mesos. Perquè, a més, aquestes dades són claus perquè aquest programa Elena nosaltres ens hi puguem acollir. De la mateixa manera que hi hem entrat per la porta grossa, seria absurd sortir per la finestra o per la porta petita. Per això, amb voluntat de que sigui unànim a l'acord, com ho ha sigut sempre quan hem parlat d'aquestes qüestions, nosaltres oferim aquesta moció al conjunt de grups d'aquesta cambra. Pensem que la moció que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds està més que justificada. Malauradament, tots sabem que la cimera de Durban no va ser un èxit. L'acord unànime entre països tan grans i tan complexes com són la Xina, l'Índia, els Estats Units, etc., etc., és molt complicat, però sí que ens podem quedar amb la part positiva de que, com a mínim, la Unió Europea ha anunciat que té intenció de continuar en la línia de reduir el 20% les emissions en l'horitzó de l'any 2020. Nosaltres pensem que d'aquesta qüestió s'ha de fer una línia, una qüestió estratègica de país i, en el nostre cas, de ciutat de Girona. Pensem que és molt i molt important avançar en la lluita contra el canvi climàtic i en la reducció del CO2, i en aquest sentit cal que ens dotem de les eines i els instruments que ens permetin fer plans, fer tot tipus d'eines que ens ajudin a combatre l'augment de les emissions del CO2. Per tant, poca cosa més a afegir, compartim l'esperit de la moció i donem ple suport i esperem que tiri endavant. Moltes gràcies. Jo, si el senyor Loriz em pogués doncs sí que explicar el tema dels 3 mesos, perquè ens preocupa que no entréssim en el projecte Elena, i també posant sobre la taula doncs que no només aquesta moció és important, sinó que tots ens hem també doncs d'encoratjar a parlar-ne entre tots i també per aconseguir per unanimitat el que ha de ser el plan energètic 2012, jo crec que 2015 doncs que seria unes bones dates. Moltes gràcies. I com no podria ser d'altra manera, donem suport plenament a la moció presentada pel grup d'Iniciativa dels Verds, Esquerra Unida Alternativa. Creiem que el moment, a més, és adequat sota dues perspectives. La primera d'elles, i en la qual no m'hi tornaré a referir perquè crec que ho ha explicat molt bé el grup municipal d'Iniciativa, és la importància de la lluita contra el canvi climàtic. Ara bé, els compromisos pel canvi climàtic de la Unió Europea tenen una part molt important
i una responsabilitat molt important en les accions concretes que es puguin dur a terme a nivell local. I en aquest sentit reivindiquem la importància que va tindre al seu moment el pla d'acció per la mitigació del canvi climàtic, el pla energètic municipal, que estem plenament d'acord que caldrà pensar pels propers anys quin nou pla energètic municipal farem o durem a terme, i com no el pacte d'alcaldes de la Unió Europea, en el qual ens hi vam adherir i que per tant considerem que són actuacions clau per assolir els objectius d'energies renovables, d'estalvi i eficiència energètica, que necessiten aquesta constància que reclamava anteriorment el senyor Lóriz. M'agradaria destacar que només fa falta repassar en els plans d'inversió anuals del govern municipal del passat mandat per adonar-se que les inversions en semàfors, instal·lacions i en un llumenat més eficient energèticament o a l'impuls de les energies renovables, Girona havia estat fent passos molt importants en aquest camp. No només per contribuir a la lluita del canvi climàtic, que potser ha estat el tema en el qual potser més hem insistit o més s'hi parla la moció, sinó també per disposar d'importants estalvis energètics, que a la vegada són estalvis econòmics, no només pel govern municipal d'aquell moment, sinó que probablement en podrem gaudir durant molts anys. Són inversions que es recuperen molt aviat i que per tant són inversions en aquest sentit molt, molt productives. És en aquest sentit que ens mostrem aquesta certa preocupació i compartim la preocupació que abans s'esmentava, perquè per aconseguir projectes com aquests del Fons Europeu de l'Helena i del Banc Europeu d'Inversions cal preparar projectes amb molt de temps, amb molta preparació. Els projectes europeus són d'una extrema complexitat, no és fàcil presentar-s'hi, és cert que hi ha una part d'ajuts a fons perdut fins al 90%, però després la resta és finançament i per tant normalment és molt important una participació pública o privada de vegades per dur a terme aquest tipus d'inversió. Per tant, és projectes d'una extrema complexitat que requereixen un treball pràcticament des del primer dia. És en aquest sentit també que jo voldria reivindicar aquesta segona perspectiva per la qual crec que la moció és adequada a dia d'avui. Està àmpliament demostrat que l'energia és un dels sectors que, tot i l'actual període de crisi d'atur, està continuant generant ocupació. És un dels sectors amb més potencialitat, que a més generen ocupació local i molt qualificada, i per tant un ajuntament que actua com a demanda sofisticada, que manté aquestes inversions que hem anat fent en els últims anys en renovables i eficiència energètica, doncs també està ajudant a crear un sector d'alt potencial i de futur per la ciutat. Per això mateix m'agradaria demanar que mantinguin i potenciïn allò que l'anterior govern municipal havia fet bé. És a dir, en aquest sentit, mantenir la prioritat de la política energètica i les inversions en els pressupostos en aquests dos camps, les renovables i l'estalvi i l'eficiència energètica. I em temo que, malauradament, de moment no veiem cap iniciativa en aquest camp i fins i tot en alguns elements, com en l'anterior ple sobre incentius fiscals, vam veure que s'introduïen alguns topalls en alguna de les energies renovables. I veiem això amb una certa preocupació. En tot cas, esperem que no hi hagi excuses per mantenir la lluita contra el canvi climàtic com una prioritat per a aquest govern i sobretot l'impuls de l'economia verda, perquè les inversions en estalvi, eficiència energètica i energies renovables poden esdevenir un veritable impuls per crear ocupació estable i crear ocupació d'alta qualitat. Un vot favorable en aquesta moció, tot i que sí, ens agradaria fer una petita reflexió i m'agafo el fil del senyor Mores, que acaba de manifestar dues qüestions molt importants. Evidentment, l'equip de govern potenciarà tota aquella activitat que generi ocupació, sigui d'aquest àmbit com de qualsevol altre, sobretot en el moment actual. I en segona qüestió, ha fet un matís referent als anteriors plens que ha vist minvada, o li ha semblat veure minvada alguna inversió en tema de renovables o no sé quina manifestació ha fet, sinó, bàsicament ja s'ho va explicar en el seu moment, era una adequació a la realitat i els costos que tenia, s'estava finançant al 100% i no era realment una ajuda, el que s'estava adequant era en aquesta qüestió a la realitat que tocava en aquest moment. En si mateix el que serem és coherents amb el que hem manifestat des del primer dia, perquè vam aprovar per unanimitat, evidentment, la moció presentada el 15 de desembre del 2009, però serem coherents també amb una altra qüestió, i és que tampoc podem fer volar coloms sinó ser conseqüents en cada un dels actes que duem a terme, com així es va manifestar aquest grup en el seu moment a l'aprovació del Pla Local de Mitigació del Canvi Climàtic. És a dir, en definitiva, durem a terme aquelles actuacions que realment puguin ser dutes a terme i que realment reportin aquest afany que volem tots i que s'expressa en aquesta moció. Per tant, en definitiva, manifestar realment la coincidència plena amb aquest aspecte, sí que també es voldria indicar que, evidentment, haurem de començar a treballar pel pla estratègic a partir del 2011.
És a dir, sí que en tenim un i hem de començar a treballar i estem treballant per així planificar-ho i per així treballar. I per última qüestió, que era la preocupació general que s'ha manifestat per part del ple, que és per als fons Helena, l'Ajuntament ja està en tràmits i està parlant amb la Diputació en aquest sentit per començar a treballar amb la confecció de projectes de futur que puguin vindre financiats per part d'aquests fons europeus. Moltíssimes gràcies. No és una moció de declaració de principis. Aquesta és una moció que parla de tot un seguit d'accions concretes que en tot cas vetllarem en els mesos oportuns perquè s'apliqui. Perquè en aquest Ajuntament tenim experiència, tenim tècnics en fer programes europeus. Jo no sé si la Diputació ens hauria de demanar en aquest cas ajuda i no tant nosaltres a ells, perquè tenim tècnics, tenim experiència i en temes energètics també. En aquest cas, penso que és molt important sempre aprofitar el que tenim a casa per així construir amb d'altri millors propostes. De tota manera, un cop més, jo agrair que una moció que pensava que podia ser complicada d'aprovar, una moció que, com sempre, prioritza econòmicament i tècnicament el que ha de fer un govern, hagi passat doncs, d'aquesta manera tan, diríem, amical. Jo crec que això també és un element de futur, que si en el futur pressupost de la ciutat es té la mateixa voluntat de posar-nos d'acord, podríem fer un bon pressupost. Estem a temps d'aquí 3 mesos? Sí, si ens hi posem a treballar. Perquè en temes europeus hi ha una mica allò de qui arriba primer i arriba amb fonament, pica 2 cops. I tenim una cosa molt, molt important, el balanç 2008-2011. És a dir, ens podem presentar amb uns números de què teníem el 2008 i què tindrem el 2011. I penso que això ens donarà autoritat com a Ajuntament, perquè qui governi, per sobre hi ha l'Ajuntament de Girona, la ciutat de Girona, perquè sigui una bona candidatura als programes que presentem. Ara bé, esperem amatents quins seran aquests programes, quins seran aquests projectes, en què prioritzarà el govern i si alhora tindrà bé que l'oposició també puguem treballar-hi i tenir un bon resultat. En tot cas, felicitar-me i agrair a tots i a totes les regidores el seu suport. Vençut que en allò que pertany a aquest Ajuntament, els pressupostos que hagin de venir reflectiran, com han de reflectir, el compromís del govern en la lluita contra el canvi climàtic. No cal que es voti, no? Entenc? D'acord. S'aprova, passem...